ambaixador bueno, el que tu comentaves, la EDP International Cultura Council, en la seu en Espanya d'això, estarà sin la vall, tu seràs el seu ambaixador, no? Pues sí, si me faltaba algún títol nobiliari ja l'he aconseguit. Jo crec que ja la rotonda ja me l'estic mereixent ja una miqueta, eh? Aquesta rotonda, aquesta figura eqüestre allí en un lleó. Sí, la veritat és que, bueno, arrel de tot el tema de la pandèmia, pues bueno, tots ja no cal, no? Crec que no cal explicar, doncs dins del món de les danses de lleó a nivell internacional, pues, el tema online s'ha ficat, no? Una miqueta i ens permetís fer coses que abans no, ni siquiera se plantejaven, no? I així d'esta nova organització, que estem 14 països ahí implicats en la idea de créixer, ho vam fer a l'abril, i la idea un poc és recollir a tots els equips, a totes les persones que fem aquesta disciplina que és prou minoritària i que la pandèmia ens ha castigat prou, doncs trobar un nou espai, encara que siga virtual, per trobar-nos, per poder seguir formant-nos, per conèixer-nos i sobretot també pues, per a poder realitzar competicions a nivell online, streaming, no? I bueno, pues, me van cridar, me van proposar si en Espanya estàvem interessats en pertànyer a aquesta associació, a aquesta organització. I bueno, la veritat és que ara nosaltres també és veritat que estem una miqueta parats, no? Estem ara un poc intentant arrencar després de tot aquest temps parats, no? Però vam valorar que era una oportunitat de tindre aquest al·licient de tornar a agarrar les riendes i intentar tirar endavant un projecte d'aquest tipus, no? Per tant, pues sí, estic perquè a la cultura xinesa s'agrada molt, no? També ficar nom a totes les coses i, pues, bueno, pues soc ambaixador, però, bueno, seguir sent Santi Baix perquè si no, malament, no? I això, i bueno, com que visc a la Vall d'Uxó, estic a la Vall d'Uxó i el nostre equip de Hontec, encara que ara estem en un impàs mig parats, està així, doncs la sede a nivell nacional, pues, evidentment, la tenim així a la Vall. D'alguna manera, pues, també contribuïm, no solament el futbol o el bàsquet, contribuïs a ficar el nom de la Vall d'Uxó a nivell internacional o nacional, sinó que també nosaltres, des de la nostra humilde, no? Aportació, pues, també exportem a la Vall d'Uxó a nivell internacional, no? I és fàcil que te pugues trobar algun xinès o algun canadiens o no sé, o algú relacionat de la dansa de lleó que conega la vall i que potser sàpiga el que és fins i tot l'empedrao, no? Els bous no, ja sabeu que jo... Però l'empedrao sí que l'exportem. I, bueno, i a més d'això, també seràs jutge, no? Ara en juliol, en una competició que aneu a fer online, perquè, bueno, també us han fet una formació, no?, per a poder fer això, per a poder ser jutge d'aquesta competició online, i ara ja ho ficareu en pràctica ara el mes de juliol, en aquesta competició, no? Sí, la veritat és que, bueno, pensem que les danses de lleó és una miqueta, perquè la gent també ho sàpiga, és com si foren els gegants i escabells, no? És un tema folclòric, amb un fons religiós, cultural, però que, bueno, en els últims 10 anys ha estat convertint-se en una espècie d'esport, no? Igual que ha passat, per exemple, en els castellers, en Catalunya, no? O en la pilota valenciana, sí, no? Que en una tradició cultural pues, passa a ser un esport, a que hi hagi federacions i tal, no? Llavors, pues, bueno, s'ha concretat un sistema de competició i podem competir entre els diferents equips, d'alguna manera també pues, conservem aquesta cultura, no?, que té dins de les danses de lleó. I la veritat és que ha sigut una locura, perquè pensa que està bé, o sigui, han sigut dos caps de setmana de formació, de curs jutges, dissabte i diumenge, però tu pensa que està bé, gent de Canadà, gent de Mèxic, gent d'Austràlia, gent de Nova Zelanda, gent de Hong Kong, gent de Macau, gent de França, gent d'ací d'Espanya. Entonces imagínate, ¿no? El horari era brutal, no? Un estava encara fent-se el desayuno i l'altre estava sopant i l'altre estava dinant, no? I si això damunt li sumes que cada un, a més, parlem l'anglès International English, que bueno, és una espècie d'anglès abstracte que mos entenem però no mos entenem, però que intentem fer, no? I sobretot perquè el professorat són grans experts de la matèria, la veritat és que han tingut aquesta sort, però també és gent ja amb una edat i que en realitat parlen en xinès, no? Entonces era com ells parlaven en xinès, hi havia una traducció a l'anglès, moltes vegades el que traduïa a l'anglès no tenia molt clar tampoc el que s'havia dit perquè s'utilitzava un llenguatge un poc no, tècnic, no? Tradicional, de coses culturals,
l'anglès, claro, no és el mateix l'anglès de Canadà que el de Nova Zelanda, i, bueno, i el nostre anglès així de la Vall d'Uso, autòcton de pipa, pues ja no te vull ni contar, no? Entonces moltes vegades se creaven situacions molt còmiques, no? Bueno, fins i tot van cantar una cançó de cumpleaños, perquè va coincidir en el meu aniversari, pues, en tots els idiomes, no? Bueno, també hi havia gent d'Indonèsia, també. Vull dir-te que allò era... No sé, no ficaria jo la mà en el foc si vam aprendre molt. Però sí, però per almenys ens van riure prou. I, bueno, el que és l'examen sí que l'hem passat. Val? Llavors sí que estem acreditats de moment, les 3 persones que van participar així representant Espanya, no vam acreditar. I ara, per a juliol, sí que n'hi ha previstes 3 competicions, una el dia 10, que és a nivell nacional en Malàsia, en la que participarem especialment fent rols més d'administració, vull dir, auxiliars i tal, per agafar experiència. I després el dia 16 i 17 sí que va haver una competició ja una miqueta més seriosa, en la que el 16 van a competir els equips, diguem, asiàtics, és per temes d'horari, no per temes de diferents, simplement per temes d'horari, i el dia 17, diguem, la part occidental, no? És que participarem. Entonces s'anomenaran com el Rei León d'Àsia i el Rei León d'ací de la part del western, no? D'occidental. I en octubre sí que està previst fer una competició internacional ja tots, que no sé com us aclarirem en el tema de l'horari, perquè jo, per exemple, que me toca arbitrar el dia 10, doncs crec que comença a les 3 del matí, tindré que alçar-me, fer-me un cafè amb llet, ficar-me ahí en 2 ordenadors, en internet a tope i a veure com fan el guió, no? Però bueno, diuen que quan a uno li agraden les coses pues no pesen, no? I la veritat és que l'experiència mereix la pena. Una experiència nova per a tu, que bueno, no sé si habrás après molt en el curs, però almenys la versió de cumpleaños feliz en varios idiomes, que a lo millor no te ho esperaves, sí que la vas conèixer, però bueno, veurem ara com viviu esta primera experiència, no? Perquè al final és, imagina que tot nou, encara que tu ja pues, estàs molt avançat en tot este món, però al final totes aquestes oportunitats online són coses noves que a lo millor ni se plantejàveu antes de la pandèmia i després de veure pues, tota la situació heu sabut adaptar-vos i aprofitar aquestes coses per a bueno, pues, internacionalitzar tot això i a veure si també en un futur bueno, pues, torneu com a associació o aconseguiu que se mereixem més, perquè dius, no, estem un poc aparats, però bueno, realment aparat, jo crec que no estàs, ¿no? No, bueno, parats me referís que, bueno, en realitat, pues, quan uno se fica en aquestes coses, no, pues, una de les coses més importants és la relació entre les persones, crear xarxa, conèixer a la gent, no? Anar a fer-nos un cafenet, anar a sopar després d'entrenar, vull dir que un poc la part més social, no tant la disciplina en si, no? I això pues, sí que ho hem perdut una miqueta i ho tirem de menys. Per això diem que no estem ahí a full, no? Però evidentment quan això ho portes un poc en la sang, pues, evidentment qualsevol rate que tens, qualsevol excusa és bona per a llegir un llibre, o per a fer una conferència, o per a escriure alguna cosa sobre el tema, o per a formar-nos, no? I, bueno, d'alguna manera, pues, ara jo que sóc l'ambaixador, no sé si me tindré que ficar un traje o una plaqueta o algo, no sé, això com ara cridarem allà de protocolo, si algú, si faig una crida, que m'envien un privado per el Facebook, si algú entén de protocolo, que fa un ambaixador, per a no liar-la. Però bueno, sí, el que anem a buscar un poquetet és, a partir d'ara, intentar, tant a nivell de la Comunitat Valenciana com a nivell nacional, doncs, donar-li difusió i veure si aconseguim fer un grup, ara en som 3, perquè també era una espècie d'experimental, no? A veure com anava la cosa, però a veure si pròximes edicions o aquesta organització la podem establir amb una miqueta més de força així en la vall i a nivell nacional, i cada vegada hi ha més gent que s'apunte i puguem altra vegada reviscolar, no? I d'alguna manera pues, també tornarà al presencial, no? I veure si podem recuperar aquest encuentro que teníem ahir en Sant Vicent, que ho teníem tot preparat, perquè el 2020, a més, és que sempre que ho pense me fica hasta a plorar, no? El 2020, que era el 10è aniversari de l'associació, a més anaven a vindre equipos a nivell internacional, anaven a vindre els campions del món en Malàsia, anava a vindre Masters IA, o sigui, anàvem a muntar una festa gorda, i, bueno, Vicent també ho sap, que estàvem així un poc escèptics, no?, quan teníem així a Bani, no?, de la productora de Hong Kong, que vam de fer un documental. A lo mejor tenim la versió online d'este encuentro, no sé. A veure, ahí estem.
i bueno, imagino que la gent de la vall estarà més familiaritzada en aquest tipus de dansa per la vostra participació en les festes de Sant Vicent, però per als que no ho estiguen, com comentaves, un esport minoritari, podries fer com una descripció en molts detalls encara que no ho puguem veure perquè estem en la ràdio, però perquè la gent se faci una idea de què és la dansa del lleó i què és el que se veu quan tu veus un ball com este. Molt bé, bueno, pues la dansa del lleó està composada per dos persones, val? Que uno porta el cap i l'altre porta la cua, i l'equipament que se porta és com una espècie de... és un cap que, bueno, li diem lleó, però no se pareix al lleó natural, és un lleó d'alguna manera de l'imaginari xinès, no? I aquest cap està fet en paper maché, en ratan i bambú, val? I està ple de simbologia, no? I porta una tela que simula el cos. Llavors, els dos manipuladors que van dins d'ell, intentem que no se note que siguin dues persones les que van dins, val? Adopten una posició que parega que sigui l'animal en les quatre pates, caminant, no? I a partir d'ahí se maneja i se manipula, se manegen els ulls, se maneja la boca, val? I hi ha una sèrie de... tota una tècnica de manipulació de la màscara, com pugui ser en el teatre o el teatre de carrer, que també té les seues tècniques, i a partir d'allí intentem donar-li vida, no? Que tu quan veus el lleó pareix que sigui un animal que està buscant alguna cosa, que agafa alguna cosa, que menja, que està feliç, que està content, no? I això va acompanyat per percussió, que porta un tambor de guerra, que són aquests tambors grans que pareixen com barrils de vi, amb parxes de pell, uns plats que fan molt de soroll i un gong, no? I d'alguna manera se sincronitza, encara que la gent que no ho conega, la música pareix que sempre sona igual, en realitat hi ha certes rutines que el que fan és acompanyar al lleó i intentar donar-li expressar una emoció, no? Crear una atmosfera i crear una emoció. L'objectiu del lleó, dins de l'actuació, que solen durar 10 minuts, val? És intentar arreplegar una lletuga, val? Que sempre està o amagada o està custodiada per un altre animal verinós o està en un acantilat i el lleó té que arribar fins allí i agafar-la, no? D'alguna manera, i aquesta lletuga el que representa és la bona sort, val? Per això, perquè és el color verd, i pensem que en el segle XIX en Xina, quan va aparèixer tota aquesta disciplina, doncs eren agricultors i d'alguna manera tindre els camps verds, no? Significava que anaves a tindre sort en este any i anaves a poder menjar i els excedents podes vendre-los i poder tindre una vida una miqueta millor. I això se representa en aquesta lletuga que el lleó va buscant, no? I que al final agafa, la mastega i la llança, no? I se convertís en aquest camp, no? En aquesta metàfora del camp. És que t'he de dir que, com sabia que venies, he buscat un vídeo... Has buscat un vídeo? I jo pensava, pues no sé, no se me pareix molt a un lleó, després li preguntaré, diré que és molt bé d'explicar. Molta gent pensa que és el drac, li diuen a tot dracs, no? És drac, però bueno, en el folklore, en el bestiari folclòrico festivo, no? Xinès està el drac, que és com un cuc gegant que va manipular d'una altra manera, i el lleó, no? I després lleons, algun dia podem fer una xerrada i parlar, perquè el lleó té molta història.